Hola, benvinguts i benvingudes a aquest humil canal. Avui hi ha hagut molta actualitat del bàsquet Girona i us vull portar a un company meu que ens parlarà d'un fitxatge ja oficial que ha fet el club, que és Kenny Cherry, que ha jugat a diversos equips de CB, però l'últim ha sigut amb la Penya. Saludarem a l'Albert Molinari. Hola Albert, com estàs? Hola Jan, molt bé, molt bones. Doncs bé, com us dic, parlarem amb l'Albert primer sobre en Kenny Cherry, què pot aportar al bàsquet Girona, com va jugar a la penya i també farem que es mulli una miqueta. Ell no ho sap, però farem que es mulli una miqueta, que opini una mica sobre el bàsquet Girona, com pot anar aquests fitxatges que estan arribant en aquest tram final de temporada. I bé, abans de res, Albert, sé que et poden escoltar a un podcast de la penya, Huracà Verd i Negre, si es diu. Correcte. Bueno, explaya't a tots els minuts que per la gent que li interessi l'actualitat de la penya, que te pugui escoltar, jo deixaré tots els enllaços que facin falta aquí sota. No sé de què parleu, quan pengeu podcast, tot això. Mira, normalment fem servir dos canals. Un és el canal audiovisual, que és YouTube, on te pengem la prèvia de ACB, de l'equip masculí. També es penja la prèvia per part d'un company que es diu Jesús, la prèvia del primer equip femení. I també pengem la prèvia dels partits d'Eurocup, és a dir, el canal de YouTube de Huracà Verd i Negre, en català. Es fan totes les prèvies en català dels partits europeus i nacionals de l'equip masculí i el primer femení. Tenim un podcast que normalment, si no passa res, s'edita cada 15 dies i on col·laborem amb Víctor, que és el que ho coordina, jo, la Carola, periodista de Badalona, i el Lluís Serra, que és un entrenador i molt coneixedor dels temes del joventut. I allà parlem doncs, de l'actualitat, si hi ha hagut fitxatges, com està jugant el joc, com veiem les sensacions del club, com creiem que s'està enfocant, una miqueta tot des d'una òptica tant esportiva com, sobretot, social, massa social, i com ho veiem i com ho percebem des de la nostra humil visió de 4 persones, 3-4 persones que ja no som tan joves educadament i que, evidentment, sabem una mica del que parlem, tenim bagatge i segurament la nostra visió i la nostra manera de fer és una miqueta més directa i és una miqueta més fora del normal. L'avantatge és, per molts oients, o per la majoria, és que és tot 100% en català i que creiem que això s'ha de fer tot el que es pugui doncs, en favor de la nostra llengua. Sí, a més, no ho has dit, però crec que vau activar com una mena de plataforma perquè us puguin ajudar econòmicament i que aquests diners els fèieu servir per aportar-los en una associació, no? Per fer un donatiu. Pot ser? Sí, pot ser. Hi ha dues maneres de fer-se, de col·laborar amb nosaltres, de quantitats relativament molt petites de manera mensual. Una és el Patreon, on els que subscriguin i siguin col·laboradors, doncs, evidentment, tenen avantatges. Poden descarregar-se el podcast primer que ningú, hi ha continguts extras que es fan de tant en tant que tenen ells el primer accés, després queda obert, evidentment, per tothom, i si no, doncs, la subscripció relativament molt econòmica mensualment, menys del que val una cervesa al dia, tens tots els podcasts que necessitis al mes per iVoox i un percentatge d'aquests diners recaudats, per pocs que siguin, a final de temporada es fan amb una associació sense ànim de lucre de Badalona i que normalment s'acostuma a consultar als nostres seguidors a quina prefereixen o quines opcions tenim i com ho prefereixen fer. També s'ha intentat motivar els subscriptors, s'han sortejat samarretes, 2 aquesta temporada, i s'intentaran mica en mica anar fent doncs, més partíceps a tota l'afició i sobretot els subscriptors, que són els que han de tenir més reconeixement i que agraïm obertament i que sol·licitem i demanem, i demanem des d'aquí molt educadament, que subscriguin, que dic, per menys d'1,50 € amb iVoox al mes, doncs pots tenir 2-3 podcasts i col·laborar que els vídeos que surten a YouTube i les ajudes que acabin sent a final de temporada siguin una miqueta. Doncs no, jo crec que no es pot demanar gaire res més. Contingut de la penya en català i, a més, dirigit a una associació sense ànim de lucre.
Si sembla, Albert, passem al que ens ha portat a reunir-nos avui, que és parlar de Kenny Cherry, sobretot, que és nou jugador del bàsquet Girona fins a final de temporada. Estem parlant d'un base canadenc de 1,80 m i amb certa experiència a l'ACB i a Europa. Què pot aportar aquest jugador al bàsquet Girona? Jo crec que Cherry destaca per dues maneres, o almenys podria enfocar en dues vies. Primer, és un molt bon tirador. Amb el Joventut ha estat 11 partits entre Lliga CB i Eurocup. I a Lliga CB, per exemple, va tenir un 45% en triples, però és que en Eurocup va tenir un 55% en triples. No és un gran tirador, gran em refereixo a quantia, no és que llenci 4, 5, 6 triples per partit, en pot llançar 2 o 3, però té molt bons percentatges. Això és important perquè a vegades sortir com a 6è, 7è home de la banqueta, el segon o tercer exterior, depèn si combina amb una altra base o amb alguna escorta, pugui obrir el camp amb el seu tir, és un base que sap buscar-se els llançaments, perd molt poques pilotes, és un base bastant segur, té certa intensitat defensiva. El problema és que amb 1,80 m no podria o no pot defensar tot el bé que se li podria demanar, però sí que és intel·ligent, sap col·laborar amb les ajudes, fa molt bon vestuari, n'ha parlat molt bé tothom, a Badalona tothom està encantat, a mi m'han arribat referències excel·lents, quan va jugar al Gran Canària també van venir amb molt bones referències de com es comporta, com entrena, com s'aprèn els esquemes, com vol ajudar, com interactua amb els joves i, per tant, és un jugador que sempre suma, a vegades suma més del que aporta l'estadística i que crec que el Girona, amb Katsikaris, pot ser un revulsiu. Si no sortigués com a base titular, que entenc que no, encara té prou tir i prou força a les cames per sortir, com dic, de 6è, 7è home, primer o segon canvi exterior i dinamitar una mica el partit. Si juguen amb pilotes interiors pot llançar molt bé a 3. Si li fan bloqueig al palal no té cap problema per penetrar o doblar la pilota. Jo crec que és un base amb recursos i sobretot és un base del que podríem dir de la vella escola. No gens explosiu físicament, però sí sobri, intel·ligent a l'hora de trobar els llançaments des de 4-5 metres i, com estic dient, molt bona mà des del 6,75. És molt fiable al tir lliure, però tant en moments apretats o si s'ha forçat faltes no hi ha cap problema perquè vagi a la línia de tir lliures i que farà jugar l'equip i que sabrà en cada moment si ha d'apretar, si ha de defensar, si ha d'anotar o de passar. Jo crec que li pot anar bé, després de l'experiència a Badalona, anar a Girona, amb un equip sense la pressió de jugar partits europeus i concentrant-se molt en guanyar partit a partit en ACB, i crec que si la dinàmica és bona, Katsikaris tindrà un bon complement a la pista. De tot el que has dit, em vull quedar en certes coses, i és que és un bon tirador en percentatge, dic, no crec que necessiti el bàsquet Girona jugadors que necessitin molts de volum de tir, ja tens jugadors com Ike, o altres exteriors, Fanny Marcos, Quino Colom, que tenen aquest rol, jo crec, però el que me vull quedar és en què creus que pot ser un bon defensor, que no perd pilotes, sobretot, això és una cosa que Fotis Katsikaris ha remarcat molt en les últimes 2-3 rodes de premsa, i també que pot fer jugar l'equip, que és una cosa que es necessita, perquè moltes vegades acaben jugant la mateixa situació de bloqueig directe central i sembla que falten molts de recursos. Llavors, crec que pot ser una bona peça pel bàsquet Girona, un jugador que sigui capaç d'organitzar, que no tenim això. Tenim a Juani, que es volota molt el joc, tens a Quino Colom, que és només un jugador de 2x2, poder. I també tenir aquest perfil em fa patir una mica el que has comentat de l'alçada, perquè Quino no és un gran defensor, Juani tampoc ho acaba de ser, per diferents motius, però no són bons defensors. Em fa una mica de coseta. Tu creus que el Girona patirà en aquest aspecte? Bueno, patirà en defensa depèn de com. Jo acostumo a dir que les defenses les fan els 5 jugadors. Evidentment, defensa 1 contra 1, si per lo que sigui li toca, anem a suposar, al Barça i li juga pel baix Satoranski, pot patir molt. Però bueno, li pot passar al Cherry i li poden passar moltíssims bases. Jo crec que pot encaixar a Mike si combinen, perquè Ike és un base potent, però pot jugar molts minuts d'escorta. És elèctric, és ràpid, teniu allà un jugador que se li cauen els punts de les mans, i tenir un complement que li sereni, tenir un complement per fer traps, per fer ajudes a mitja pista en els 2 exteriors, per intentar ajudar al pal baix si li estan pivotant a Goloban i li ve un petit que li tanqui la porta. Amb això Cherry és atent i pot col·laborar molt bé. Les línies de passada al costat dèbil,
si el seu tirador queda molt llunyà, ell sempre recularà suficientment a temps. Jo crec que pot ser un jugador interessant en aquest sentit i que es pot complementar. Si en Quino dirigeix i comparteix el minut de pista, Cherry pot ser un tirador, ja no només de 3, sinó de 4 o 5 metres té bon tir si ha d'obrir el camp. I si juga Mike, que és més penetrador, que pot ser més explosiu, doncs ell pot recular, pot quedar-se com a línia exterior, pot obrir el joc i permetre-li buscar els tiradors exteriors. Susinskis és un 4 obert que tira molt bé, necessita que arriben pilotes, i Pons necessita pilotes a l'aire, i amb això Cherry juga molt bé el pick and roll amb els pivots, juga molt bé el 2x2. Interessant també que sàpiga aixecar la bola perquè els pivots de Girona es massin i puguin col·locar bé les pilotes interiors, i evidentment tindrà efectes perquè si tots fossin virtuts estaria jugant molts minuts o molts anys amb equips de més nivell. Però sí que és un jugador que pel tram que pugui quedar, si ell es mentalitza bé amb ganes, que segurament vindrà al 100%, té un bon físic, té unes bones cames, té un bon tren inferior, pot ajudar a robar pilotes i simplement impedir a vegades passar bé el bloqueig o m'ajudes. Amb els exteriors que té el Girona, jo el veuria tant fent-li parella en un moment determinat amb Quino Cuomo o amb Juanqui, que són d'un perfil, i amb Iregubu també fer-li la parella en una altra posició. Amb un serà més tirador i més revulsiu i amb l'altre serà més canalitzador, permetent que l'altre pugui jugar molt més escorta, molt més al lliure. Una altra cosa que no hem comentat és que té experiència en la CB, que això el bàsquet Girona en aquests 2 anys que porta en aquesta competició no ha tingut gaire jugadors amb moltíssima experiència. Teníem a Marc, que, bueno, Marc és Marc, menja a part, i després tens aquí Quino Colom, que és el jugador que té més experiència. Els altres són Eric Vila, que porta un any a la Lliga, Jaume Sorolla, que també porta un any a la Lliga, i Maxi Filerup, que porta un any a la Lliga. Llavors, jo crec que això Fotis Katsikaris ho ha dit, han passat una nota de premsa i ho han explicat, de que volien un jugador que tingués experiència a la competició i que sapigués aclimatar-se ràpid, perquè el bàsquet Girona ha d'anar per feina, no pot badar més. Llavors, a mi no m'ha acabat de convèncer de bones a primers el fitxatge, perquè m'esperava un altre tipus de jugador, però si ho rumies en fred, crec que pot ser un jugador que pot sumar molt d'intangibles, d'allò que deies tu fa 2 minuts. Sí, a veure, Cherry té avantatge que té experiència amb Eurocup, té experiència no només amb el joventut, també havia jugat abans, té experiència amb ACB, això ajudarà moltíssim. Aquesta mateixa temporada que hagi jugat amb el joventut ja és un feedback molt interessant per Katsikaris, té passaport Cotonou, passaport d'Haití, que això també suma en cas que hagin d'afegir algun jugador extracomunitari en un moment determinat, no condiciona, i el mercat a dia avui anar a buscar un base que no et condicioni les fitxes, que no hagis de fer rotacions, que no hagis de descansar un per portar l'altre, és important, és interessant. I jo crec que Katsikaris sí que veurà amb Cherry un referent a l'hora de no tenir-li que fer masses explicacions, i ell sí que, amb els jugadors més inexperts, com són la majoria de la plantilla del Girona, doncs veure la ment, un jugador amb experiència CB, amb experiència Eurocup, com dic, un jugador que també ha tingut partits internacionals i que aquests galons, dels 32 anys, portats amb el bon rotllo que porta Kenny sempre i el bon vestuari que fa i l'activació des de la pista com dintre el vestuari han de servir per aixecar el vol, perquè el Girona ara es troba una mica gris, no? Jan, i això sempre permet anar millor. Jo crec que és una peça ideal per lo que necessita el Girona, per lo que pot aportar Cherry, a l'alçada que estem i amb tots els intangibles, no només de nacionalitat, sinó d'experiència que porta l'exjugador del joventut. Em quedo amb un bon sabor de boca, Albert, t'ho haig de dir. Si et sembla, passem al segon jugador que en un principi arribarà a Girona. No ve de la Penya, ve de Barcelona. Michael Caicedo, que Marc Mundet ha avançat a Gigantes, que vindria cedit fins a final de temporada. Un alè alt, capaç de ficar la pilota al terra, també té bona mà des de llarga distància, que, si la gent no ho sap, ha estat 4 mesos lesionat, encara no ha jugat cap minut aquesta temporada. Crec que ja portava un parell de setmanes entrenant-se amb el Barça, amb l'equip de Roger Grimau. Això sí que em deixa una mica fred, no per ell, sinó per en la situació en la que arriba. Clar, Caicedo sí que és un jugador que ha tingut experiència i que
ja ha tingut els seus minuts en ACB, però clar, una lesió on estàs 4 mesos fora i vas a un equip on té necessitat, veurem com encaixa. Jo entenc que si l'han cedit és perquè l'alta mèdica és correcta, el veuen amb capacitat, i evidentment Marc i l'equip directiu de Girona no pot anar a trobar qualsevol jugador a qualsevol lloc, no és tan senzill gastar diners o buscar sessions, buscar jugadors que coneguin la Lliga, jugadors que vinguin amb ganes, i Caicedo, 4 mesos lesionats, li han de permetre el que li queda fins a final de temporada, si tot va bé, menjar-se un món. Primer perquè li interessa demostrar al Barça que té lloc de cara a la temporada que ve. I si no, almenys que l'ACB el vegi i digui, ostres, Michael Caicedo està recuperat i si no es queda a Girona o no es queda al Barça, el podem trucar. Llavors, és un win-win pel Girona, serà, evidentment, deixar-li 3 partits, més o menys, per veure com agafa la tònica, la dinàmica, però és un jugador molt diferent, és un jugador similar potser, més baixet, evidentment, i diferent, però similar a l'Yves Pont, no? En aquest sentit, és més explosiu, primera passa, més elèctric, jove, dinàmic. No és un Eric Vila, no és un Juanqui, no és un Fillerup, són diferents. Llavors necessites també una barreja, no?, de jugadors amb certs perfils diferents i que encaixin. Han anat a buscar jugadors que coneguin la CB, que tinguin ganes de demostrar que poden valer, que puguin rendir 10, 12, 15, 16 partits, i bé, el més econòmic en aquest sentit era buscar una sessió i bé, s'han mogut. Confiem que si Caicedo torna com abans de la lesió, pot aportar coses interessants, dir-ho. Sí, jo el que crec és que han buscat un jugador que primer, com bé has dit, que conegui la Lliga, sobretot, i un jugador que pugui posar la pilota al terra i des de la línia 3 intentar entrar i trepitjar la zona, perquè aquest perfil de jugador no el tens. Tens Juan i Marcos, és molt petit, Eric Vila no fa això, Sergi Martínez és molt de rebre i tirar, i s'ha vist alguna pissarra de Fotis Katsikaris, però jugant d'esquena. Llavors aquest perfil de jugador no el tens, i jo crec que han buscat això. És un risc, però crec que és un risc petit, llavors, perquè sumes una peça que no tenies i és un jugador que si et dona coses, funciona, et donarà moltes coses. El Granada se salva perquè Caicedo hi va anar. Van fer una bona feina. O sigui, el jugador allà va fer una bona feina, va tenir molts de minuts, vull dir, no va desentonar. No és que es quedés a Granada a la banqueta també, que llavors sí que hagués sigut un problema. No, va anar a Granada i va rendir i va complir. Llavors, em deixa una mica fred? Sí, però més pels 4 mesos que no pel simple jugador, i que no tens aquest temps, aquests 3 partits que deies. Jo crec que el Girona ja comença a tenir la metxa ja molt curta. Saps què vull dir? Sí, bueno, jo sempre dic 2-3 partits perquè, i més si vens d'una lesió, doncs necessites sensacions. Ojalà s'activi i segurament si Marc ha donat el vistiplau per venir és perquè sap que intentarà Caicedo posar-se les piles des del minut 1 del primer entrenament per estar a disposició. És veritat que ara aquesta petita pausa que encara queda juga a favor de Caicedo perquè entreni amb el Girona, perquè prengui els d'allò, perquè faci carinyosament alguna patxanga, porta tancada per veure com està i que Katsikaris comenci a col·locar. Però jo crec que sí, és el que et comento, el que tu molt bé expliques, Jan. És un perfil que no té Girona i quan tu tens un equip de 11 o 12 jugadors i la majoria són inexperts, quan menys cromos repetits tinguis, millor. Perquè com que no saps com hauràs de gestionar i no saps si seran fiables o volubles o no, hauràs d'anar fent moltes opcions i Katsikaris exigeix, sobretot, defensa i concentració. I el físic de Caicedo, juntament amb Xeri, amb Migpons i altres, i en Juanqui, doncs, han de donar un pas endavant i la talla. Jo crec que és un risc petit i esperem pel bé del Girona i pel bé del jugador que pugui demostrar, com tu molt bé dius, les bones sensacions que ha tenir Granada, que per això el va repescar el Barça, perquè si no l'hagués tallat ja el tindríem fora d'òrbita. Totalment, Albert. Doncs bé, moltes gràcies, Albert. No vull allargar més el vídeo. Crec que hem dit les coses clares i que han quedat ben explicades. Moltes gràcies per passar-te aquí. Ja ho dic, us deixaré tota la informació del podcast en el qual col·labora aquí sota. I res, moltes gràcies, Albert, per passar-te.
A tu, Jan, per convidar-me. Ja saps que quan creguis oportú podem estar en contacte i res, desitjar-te molta sort, molt bona feina la que fas a Ràdio Girona i seguir endavant i ens anem veient. Gràcies a tots. Per acabar, m'agradaria que us subscrivíssiu perquè a partir dels 50 subscriptors pots fer directes en aquesta plataforma. Llavors, vull fer retransmissions, us portaré l'Albert perquè comentava un partit de la penya i veure com s'estira els cabells, algun company més del Barça, comentar partits així i sortir una mica de la tònica de TV3 i Movistar. Si voleu alguna cosa diferent, doncs aquí estem. Llavors, per fer això, us heu de subscriure. No dic res més, ens veiem a la pròxima, que vagi molt bé.